Els sepulcres eren caixes de pedra que se situaven a l'interior de les esglésies. Sovint recollien els ossos de grans personatges. Aquest sepulcre sobresurt perquè els motius que en presideixen la cara frontal, dos peons flanquejant una creu grega, deriven directament de l'art dels primers temps del cristianisme. La creu és el símbol cristià per antonomàsia, mentre que els peons són considerats símbols de la resurrecció. El Museu Episcopal de Vic conserva diversos elements escultòrics provinents del monestir de Sant Pere de Casserres, un important monestir benedictí fundat al segle XI per iniciativa dels vescomtes d'Osona. Es troba situat en un bell paisatge dins el terme de les Masies de Roda.